Salvem el català. Gramàtica parda. Graciosa. Exemple, aquesta noia és molt simpàtica, és graciosa. Gramàtica parda. Amb el vi sempre m'hi poso graciosa. Plorar. Exemple, em vaig fer un fart de plorar. Gramàtica parda. Avui no fa sol, està molt tapat, potser plorar. Cantimplora. Exemple, quan vaig d'excursió m'emporto la cantimplora. Gramàtica parda. La persona que cantimplora pietat és una santa. Lleixiu. Exemple, per fregar faig servir lleixiu. Gramàtica parda. Per què no lleixiu aquest llibre? Si Dalí fes un podcast, seria com el nostre. Els mansos.